per fer la reflexió contem amb el grup de teatre La Colmena. La Colmena és d'un grup de teatre el més antic de la ciutat. Va estar fundat el 1929 i des de llavors ha estat en actiu, excepte un parell de períodes, però si d'alguna cosa vull dir hem de remarcar d'aquest grup de teatre és que durant la dictadura les obres de teatre que van començar a fer després quan ja sobre el 45 doncs intercalaven obres de teatre en català quan realment en aquella època la censura era dura amb el tema del català, doncs ells ja feien obres en català i en castellà, o sigui, anaven intercalant català i castellà. I els volem donar les gràcies per ser avui aquí de manera solidària amb el fet dels feminicidis. Moltes gràcies per la vostra atenció i adelante. Fins a no poder més la pau i la justícia. Justícia i llibertat fins a no poder més. Tenim la boca seca, Pujant les escales. Ja sóc al llit. Estic a punt d'arribar. ¿Por dónde vas? ¿Te falta mucho? Ja s'haurà a casa. Ja surto de l'assaig. No trigaré a arribar. Silence, ja estic a casa. Per fi, sortint ja del pati. Ja a casa. Voleu que us vingui a buscar? Per què les dones hem de tenir por de sortir i entrar a casa a segons quines hores? Per què ens priven de la nostra llibertat per al simple fet de ser dona? Tens raó, Isa. Justament l'altra nit, tornant a casa, anava darrere una noia i quan es va adonar que jo era un noi, va començar a accelerar el pas. I llavors jo vaig pensar, com hem arribat fins a aquesta situació? I també vaig pensar, quin plantejament ens hem de fer als homes per evitar que una dona, quan senti que està al davant nostre, se senti incòmoda. Que bé llegir-te, Aitor, i saber que et poses al nostre lloc i te'n fas càrrec. Calen més com tu. Per això necessitem la complicitat dels homes. Hem de poder educar els nostres petits infants i els joves, que són els homes del futur, sense que se sentin amenaçats, ni culpabilitzats, ni en lluita, per a que siguin homes empàtics, afectuosos i respectuosos.
i que entengui que només volem la igualtat, no us sembla? Sí, Lourdes, l'educació és fonamental i ha de començar a casa. També l'afectivitat i la sexualitat, des de ben petits. I si no, mireu, ara sembla ser que són la generació porno. Nens de 8, 9, 10 anys estan consumint porno a casa i els adults no ho saben. I es pensen, aquestes coses que veuen els porten a creure que aquestes pràctiques, que tenen un 76% de contingut violent, són pràctiques naturals i normals per gaudir la sexualitat. Hem de parlar amb els nostres nens i els nostres joves a casa. I què em dieu dels nens i nenes que a les escoles es mostren agressius? I a casa els pares diuen que tot va bé. Sovint, les mares d'aquests infants són víctimes del masclisme. Aquests nens de petits, ja de ben petits, han mamat aquesta violència, han viscut aquesta violència, han crescut amb aquesta violència. Algun dia, aquests nens i nenes podran parlar i explicar-ho. Algun dia, aquests nens i nenes potser ja no ho podran explicar. Serà massa tard.